Lluquet, què fas per aquí? Troballó, què se t'ha perdut per aquí? Mira, vinc de buscar bolets. Què dius ara? Però no n'he trobat cap. Maca, xiquena. Escolta, és veritat que t'han jubilat? Sí, això diuen. Clar, ja no saltes com abans. No, home, no, home. Però ja tocava, ja. Això és cosa de jovent, home. I tant, saps que és molt dura la vida de jubilat? Sí? I tant. Mira, cada dia caminar una estona i aquí llegir el diari, tu. Jo em sembla que me'n vaig a la vora del foc, eh? D'aquí fot un fred que pela, tu. Ostres, Déu-n'hi-do. Uita, els nous ja segen. Té, Bailet, que et falta la barretina. Gràcies, mestre. Mare de Déu, ja n'aprendran, ja. Sí, mare de Déu, i tant. Oh, ràbia! Aquests són els vells! Han anat amunt, eh? No els atraparà pas. Ja estic! Uf! Sembla que ja l'hem despistat, eh? Però qui era aquest? Era en Lucifer, el que t'estava explicant. Vine cap al casal que t'ho acabo d'explicar.